Hola, bona tarda. Anem a procedir a fer el sorteig de les samarretes de la pel·lícula A Luta Continua. Són aquestes d'aquí, aquí en teniu una mostra. I hem agafat la llista de les persones que heu fet reserva d'entrada per l'estrena aquesta nit. I l'hem netejada de noms i dades per tema de protecció de dades. I en aquests moments tenim 98 números, 98 persones que heu fet reserva, excloent la gent de l'organització i la gent de Medicus Mundi. I aquí podeu veure la llista amb tots els números, amb un total de 98, com us deia, i farem servir un sistema aleatori d'una pàgina web que genera números aleatòriament perquè sigui el més transparent possible. Anem a començar. Hem de posar aquí 7 números, que són els que hem d'extreure, perquè tenim 7 samarretes per repartir-vos, i els números entre l'1 i el 98, que és el total que tenim a la llista. Així doncs, anem a procedir, enviar, i aquests són els resultats. El número 77, 72, 55, 44, 10, 96 i 75. Així doncs, aquests sou els premiats, ara us enviarem un mail avisant-vos i aquesta tarda, quan vingueu al Cinema Girona, a les 7:30 de la tarda, us farem entrega de la vostra samarreta. Moltes gràcies i fins després.